Molt bé, gràcies Jordi des de Ciutadella. I avui revela de Sant Joan milers de persones surten de casa cap a les platges per viure aquesta nit màgica a una d'aquestes platges, una de les més concorregudes de Palma, a Camp Pere Antoni. Hi ha Laura Sánchez. Laura, hi ha una gentada, crec, des de fa ja unes hores, no? Bon vespre, així és. En aquesta platja de Camp Pere Antoni de Palma està ja pleníssima la gent. La policia local ens confirma que molts han començat a venir. A les 5:30 del capvespre, l'aparcament públic allà aquí al costat s'ha omplert i han hagut de prohibir l'accés als vehicles. La gent han vingut amb les famílies senceres, amics, han duit a la platja tot tipus de barbacoes. Està prohibit fer foc, però sí que els deixen torrar carn, xoriço, pollastre. Inclús hem vist a un rostit argentí. Des de casa no ho podeu apreciar, però fa ja moltíssima olor de carn a la brasa. És ja, doncs, una tradició celebrar la revetlla de Sant Joan a les platges de Palma. Han vingut, com dèiem, la gent amb famílies completes per passar una bona nit, però com mana la tradició, ens diuen que a les 12 s'han de banyar, s'han de ficar dins la mà i no, 8 onades els han de topar les cames. Llavors han de demanar 3 desitjos. Ens garanteixen els que segueixen aquest ritual que 2 al manco es compleixen. Aquesta nit més curta de l'any, de ben segur que s'allargarà fins a altes hores de la matinada. Música, bon ambient i molta pirotècnia a les platges de Palma avui. Cada any faig el mateix. M'agrada fer convidant els meus amics, venen aquí i fem un tirant flors a la mà, demanem uns desitjos, en demanes 3, y normalmente siempre se cumple en 2. Y vamos a hacer unas arepas venezolanas, que son típicas de nuestro país, y vamos a hacer especie de unos sándwiches, y bueno. ¿Venís cada año? Cada año, 30 años que llevo aquí, cada año vengo aquí, al mismo sitio. Vamos a hacer un asado a la cruz, típico argentino, lleva 5 horas más o menos de cocción, esperemos que llegue todo eso, y nada, divertirnos y pasarlo bien, entre todos. Zero residus de la nit de Sant Joan. Aquest és l'objectiu de desenes de voluntaris com aquests que són a la revela de Sant Joan a la platja del Portitxol a Palma. Les organitzacions són ànim de lucre per la protecció del medi ambient, Save the Med, i es recorda ses idees uneixen forces per quart any en aquesta jornada festiva per conscienciar que s'ha de deixar la platja neta en acabar la festa i no duri plàstics d'un sol ús. Que son cosas fáciles. Podemos reemplazar bolsas de plástico con bolsas de tela reutilizables, por ejemplo, para llevar las cosas. Podemos traer la comida en tapes, preparar todo en casa, la bebida también en cantimploras o lo que queramos, usar las cestas. Volver un poco atrás, ¿no? Cómo se hacían las cosas antes para que sea más sostenible con el medio ambiente. Y así reducimos la cantidad de los residuos que se generan, pero también sensibilizar no dejar cosas en la playa, sino también tirarlo de la manera responsable. Sembla que any rere any aconsegueixen que al matí de Sant Joan hi hagi menys brutó. Que l'any passat se va recollir 10 tonelades, perdona, menys, de 45 a 35, i nosaltres haurem influenciat d'alguna manera. I és que perquè aquesta nit màgica a la Mediterrània ho continuï sent, tots podem ajudar a no embrutar.